vull donar les gràcies en nom de Càritas Porreres a tots els col·laboradors amb aquesta campanya de recollida, Operació Kilo, d'enguany, de l'any 2013. Crec que podem afirmar que han recollit bastant més que els altres anys, molt més. Ha hagut molta col·laboració, molta generositat, tant en supermercats de Porreres com a les tendes, que s'han adherit a la campanya. També vull donar les gràcies a tants i tants de voluntaris i voluntàries que han volgut estar unes quantes hores en el portal de supermercats, acollint a la gent i convidant-los a participar. També vull agrair als que han fet la feina de recollir el menjar en Sococho i també aquí a organitzar-ho, perquè com veus tot està allà tan col·locadet, i la feina de recompte i càlcul de tot el que s'ha recollit. Vull donar, per tant, les gràcies, crec que estem d'enhorabona de tanta d'aquesta col·laboració i d'aquesta generositat de tantes i tantes persones anònimes que creuen que Càritas Porreres, a pesar de que a vegades som un poc incompresos per alguns, però poden dir que Càritas Porreres està fent un servei de solidaritat, de recolzament a persones que estan sense cap ingrés i que nosaltres els fem costat. I els procuram ajudar en la mesura de lo possible perquè el mal que puguin anar passant, puguin menjar, fins que les coses vagin millor, trobin feina i puguin treure el cap d'aquesta situació. Gràcies.